Jo crec que és la primera volta des que jo soc regidor i crec que des que se fan plens en aquest Ajuntament en el que algú parla de països catalans en este plenari. Jo crec que aquest serà potser el mèrit que haurem de reconèixer al grup municipal de Ciutadans. Això o que la portaveu del grup municipal de Ciutadans sense voler i potser sense saber-ho està fent un homenatge al catarrotxí Benvingut Oliver, que és qui s'inventa el terme en un tractat jurídic de la... crec que Jesús sabrà el nom exacte del dret tortosí. Vull dir, Benvingut Oliver fou qui s'inventa el terme, allà cada un, però bueno, segurament saps que anava a votar, però potser això no. El fons de la moció és el que realment és preocupant. És a dir, més enllà de les qüestions tècniques, més enllà de que el mateix Senat ja ha dit que no disposen de mecanismes legals per a impedir la tramitació d'iniciatives polítiques que incloguen una expressió que a uno no li agrada, a banda de que la mateixa moció ho diu, portar-ho així i estendre-ho a la resta de parlaments autonòmics, no entenc per què costava poc, potser adaptar la moció. Això vos ho passaran en Word. Podeu adaptar la moció a l'Ajuntament de Catarroja. Clar, ja, però potser no costava tant adaptar-la que fora a l'Ajuntament de Catarroja qui no accepta la tramitació. Potser és perquè tindríem un informe en contra, segurament, com un informe en contra de que la secretària no accepta a tràmit les iniciatives parlamentàries que incloguen la paraula que a vostè no li agrada. Pel que siga. Esta moció, jo crec que sense donar-se compte de la transcendència que té, és totalitària i adoctrinadora i el que pretén és limitar la participació pública en funció del parer d'algú, independentment del terme. O sigui, la gravetat d'esta moció és ixa i la inconsciència de presentar-la i pretendre que s'aprove demostra el poc que han treballat en aquest cas i el poc que han valorat la transcendència que tenen aquest tipus de mesures. O sigui, el precedent que senta és molt perillós. Per això, no per País Valencià, no per res, Compromís votarà en contra d'esta moció.